primer no va parlar d'això. Avui sí que no va parlar d'això. Ja per acabar el nostre concert, acabarem amb una obra, una suite, Manises, també de la Minuta de Funció, que va ser l'obra obligada en el certamen de colles de Ciutat de Manises de l'any 2007. I m'he dut la xulla perquè sapigueu de què va l'obra. Manises, terra, aigua i foc. La història, la cultura i el desenvolupament de la ciutat de Manises estan lligats indiscutiblement amb la ceràmica. Les tècniques i influències de l'època musulmana han fet de Manises el ressò de la ceràmica. Al procés de la seva elaboració, tres són els elements fonamentals que intervenen i que a més són els pilars significatius dins de la cultura de terres valencianes: la terra, l'aigua i el foc. Primer moviment, terra. La terra és la base de la ceràmica, és l'element sòlid i consistent. La terra de Manises és terra mediterrània, terra mora sobre la que s'ha escrit la seva història i l'origen de la ceràmica. Segon, aigua. L'aigua és fonamental al procés d'elaboració i ho és també per a Manises. Les seues terres estan solcades per un riu Túria que les torna fèrtils. L'aigua és símbol de vida. Tercer, foc. El foc, misteriós i poderós, és el responsable del resultat final del procés ceràmic. Amb el seu calor, dona consistència a la mescla formada per la terra i per l'aigua. La melodia de la terra i de l'aigua es fusionen en una. Així mateix, el foc és un element indispensable en qualsevol manifestació cultural i festiva. La seva màgia impregna Manises i qualsevol racó dels territoris valencians. Són notes del compositor. Bueno, per a aquesta obra, com l'últim moviment és el foc, sentireu per ahir l'efecte del foc. Però necessitem a les dues solistes de foc que són Andrea i Daphne, que van a pujar ara i ens van ajudar per a aquesta obra.